Hola, avui us parlo des de casa per dir-vos gràcies. Gràcies per tot aquest any que hem viscut. Gràcies perquè ens heu ajudat a ser a cada barri de la nostra ciutat compartint molts moments. Gràcies perquè amb les demandes i preocupacions que ens heu fet arribar hem estat la vostra veu a l'Ajuntament. I gràcies perquè en donar-nos la vostra confiança s'ha fet més gran el nostre compromís per Igualada. Un compromís total i incondicional perquè estimem la nostra ciutat. L'any que comença és l'any en el qual tota la feina que portem tant de temps fent tindrà el seu resultat. No volem que Igualada caigui en la inèrcia. Volem que Igualada obri una nova etapa per tornar a avançar. Obrim el 2023 amb ganes, il·lusió i esperança. Us necessitem més que mai. Ha arribat el nostre any. Feliç 2023. Som-hi!